El programa d'orientació educativa per l'aprenentatge competencial i orientador és una eina pedagògica de transformació educativa. El programa parteix d'una mirada sistèmica del centre, cap on volem anar, com ho fem i com ho avaluem. Un dels grans pilars és la cultura d'equip, és el debat pedagògic. L'orientació és una tasca que forma part de la funció docent. En el procés d'ensenyament-aprenentatge, tots els professors han d'acompanyar l'alumne en la seva orientació, amb una orientació personal, social, acadèmica i professional. La dimensió d'àmbit matèria, la dimensió d'acció tutorial i la mirada de cultura d'equip i debat pedagògic són eixos imprescindibles per establir les línies de transformació pautades per uns criteris i uns indicadors que esdevenen l'eina per a l'avaluació i la transferència de cada pràctica educativa. L'objectiu és que tots els alumnes tinguin un itinerari personalitzat i d'acord a les seves competències i a les seves possibilitats. L'acció tutorial i l'orientació és clau en aquests aspectes. El programa d'orientació inclou formació docent i ajuda a la construcció d'un objectiu educatiu per a la millora de centre. Al mateix temps, el centre entra a formar part d'una gran xarxa on compartir pràctiques pedagògiques facilitadores de la transferència entre els diferents centres del programa. L'objectiu final és afavorir l'èxit de l'alumnat pel que fa a la seva autonomia, a la seva continuïtat formativa i al desenvolupament del seu projecte de vida. Si tu treballes en equip i estàs parlant d'àmbit matèria o estàs preparant una seqüenciació didàctica, evidentment, si no hi ha un equip, no arriba l'alumne. Per tant, sí que hi ha l'equip, però al final les dimensions es van interconnectant entre elles, també l'acció tutorial. Per tant, les tres dimensions al final acaben convergint i creen entre elles xarxa també, no? El programa d'orientació es desenvolupa en 3 fases. En un primer nivell, s'aprofundeix en el coneixement de la realitat de centre per fer una autoavaluació. S'identifiquen els criteris i els indicadors per ajudar a marcar l'objectiu i la planificació de transformació de centre. La formació interna de centre, quan parlem de nivells, no parlem d'un any, fem nivell 1. Un any, la formació interna de centres pot portar els centres a estar treballant un curs, 2 cursos, 3 cursos, els necessaris amb el conjunt de professorat i anar fent petites incorporacions, petits canvis cap a la millora. Per consultar els requisits d'accés al programa, us podeu adreçar a la pàgina web xtec.gencat.cat i accedir als programes vigents a l'apartat d'innovació.